Bones tardes a tots i benvinguts en el concert de Nadal de la Filarmònica Porrerenca. Vos oferirem un seguit d'obres nadalenques que van des de tradicionals vals vienesos a les Nadales més conegudes d'ahir i d'avui. Encara que avui no puguis ser aquí, aquest concert va per tu, Ferran. Moltes gràcies a tots per venir i molt d'anys. En tots vosaltres, la Filarmònica Porrerenca, dirigent de Bia Muñoz.
presentes na nosa vida e ao cumprir 100 anys, no són molt bé o provenen. Aquesta que ve a interpretar mare, filla de l'Àrea Maria, sí que sabem que és de Heston de l'any 1956 i està arreglada per Philip Spark, és una petita delícia d'aquest concert. Thank you.
altre tema molt conegut que va popularitzar George Michael quan encara formava part del grup UAM en 1984, Last Christmas. Després, sense interrupció, farem també el ciclista feliç de Ted Hook. Thank you.
seguim en Salvat els estudiants que en Jarre va escriure per l'autor Chepau, però curiosament, seguint una pel·lícula molt llarga, varen retallar 45 minuts de música, sembla ser. Entre aquesta immensitat de música hi havia aquest vals que s'ha fet popular per aquesta sintonia de sorteig de Nadal que s'ha fet avui aquí a Espanya. Els vals de Sorteig. Perquè va quasi gaire concert, seguirem en el vals de l'emperador que va fer en Johann Strauss fill l'any 1258 per la visita de Guillem II a Àustria. Vals de l'emperador de Johann Strauss. Thank you.
concert sense dedicar-lo a qui el va posar en marxa per primer cop. No hauria millor concert per oferir-te. Gràcies pels teus 2 anys a la batuta i tants dins la banda, per transmetre's el teu amor per la música i per ensenyar-nos a gaudir tal i com ho feies tu. Ha estat tot un luxe per nosaltres poder aprendre de tu. Damunt l'escenari falten un grup de grans músics, a les que avui volem enviar una forta abraçada. Na Maria, na Cati, na Júlia, na Marina i na Neus. Vull demanar un fort aplaudiment. Els 50 músics que estan damunt l'escenari, gràcies al seu esforç, aquest concert ha pogut ser possible, ja que tots sabem que no ha estat gens fàcil. Moltes gràcies, músics. Finalment, volem acabar amb una d'aquelles peces imprescindibles per un concert de Nadal, la marxa de Leski. Però abans vos demanaria que féssim un minut de silenci pel que ha estat el nostre amic, company i director. Gràcies, Ferran, i fins sempre.
Sí, normalment és difícil fer música, perquè som... Bueno, aquí Porreres encara és un poble amb molta tradició i ho estimeu molt, i tothom estima la música i que he demostrat sempre fent concerts. Però en els pobles d'on no gaire fora són com a mitjos raros que fan la música, no? Però aquí sí que hi ha aquesta gran família que ha tingut una pèrdua important, però que segur que seguirem en banda i que en faran. Llavors sigui, està content de tots, de tot falta, de tot nosaltres. Voldria agrair a cada un dels músics perquè avui fa un mes quasi just vam fer un concert de Nadal, d'en Joan Martorell, espectacular, crec jo. I amb molt d'esforç, però amb molt d'esforç, amb un sol mes hem muntat tot aquest repertori. Hi ha altres coses que jo té un moment per tranquil·litat nostra, no? A petició de la família hem mantingut el concert, però sí que hem fet tot el que hem pogut per sortir-ne el millor possible. I sí que cada un us demanaré un a un. Ah, ho faré per a la Petra, la Margalida, la Xisca, la Margalida, tots, etcètera, etcètera, fins a en Mateu, en Josep, en Cristòfol, en Josep. Moltes gràcies per ser com sou, moltes gràcies per la vostra constància, moltes gràcies per tot el que heu fet avui, perquè era difícil fer el concert en un mes i era molt, però que molt difícil, però estic molt content de fer aquest concert, Montferrer. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies a l'Ajuntament, moltes gràcies als tècnics, moltes gràcies a...